Tot i les xifres positives, trobar feina no és fàcil per persones en risc d'exclusió social. Tenen carències de formació i no saben per on començar. Per això, des d'entitats com la Creu Roja, intenten aplanar el camí. Entre les seves companyes de feina n'hi ha que no ho han tingut fàcil per obrir-se camí. Han hagut de recórrer l'ajuda d'entitats socials. Aquesta empresa de neteja és una de les que participa en el programa d'ocupació de Creu Roja, que té a persones amb dificultats, que desconeixen els recursos que hi ha per cercar feina i que sovint no tenen una família a la qual recórrer. Però aquesta tasca no la poden fer sols. Tota aquesta conjuntura seria impossible si no comptéssim amb aquesta col·laboració de les empreses, que sabem que també en el context socioeconòmic en els que movem actualment fan un esforç. Per aquest motiu, les empreses col·laboradores i l'entitat s'han reunit per agrair la feina feta i fer balanç. Enguany han participat en el programa uns 150 immigrants extracomunitaris, 38 dels quals s'han pogut incorporar al món laboral. Nosaltres fa un temps que col·laborem amb Creu Roja i, bueno, i sempre que tenim una oportunitat de poder obtenir una persona que el client no pugui, sempre que fan de gent de Creu Roja. Ellos facilitan el trabajo a la oficina, son personas que han pasado por un recorrido con técnicos de orientación en los cuales les ayudan y les dan habilidades y competencias para poder afrontar una entrevista, un inicio en el puesto laboral. Fins ara, 90 empreses han format part d'aquest pla d'ocupació.